El professorat de l'escola Viu la Música torna a posar a prova els seus alumnes en un nou espectacle obert a amics i familiars. Els músics han superat els nervis d'actuar damunt l'escenari del Centre Cultural de Cardedeu sota les llums dels focus i la mirada del públic. Això se li sumaven els objectius de les càmeres de Ràdio Televisió de Cardedeu que emetien directe els dos passes de l'espectacle. No fem exàmens a l'escola en si i el que fem és que actuïn davant de la família i davant d'un espectacle en un lloc seriós, amb llums, amb això una mica les taules de l'escenari també és el que costa, no? També dins del mundillo de la música. El pedal del bombo de la bateria enfonsava el pegat enmig d'una actuació. Sense aturar l'espectacle, els alumnes i el professorat van solucionar amb èxit l'imprevist del directe. El pedal de bombo s'ha enfonsat, s'ha trencat el parche. Hem anat corrents a l'escola i hem agafat una altra bateria. Es compleixen 3 anys des que l'escola Viu la Música organitza una tarda d'actuacions on únicament els alumnes en són els protagonistes. Després d'un llarg trimestre de lliçons i hores de pràctica, mostraven als familiars el resultat de la feina feta. Entre el repertori, tant temes comercials actuals com clàssics de la història de la música. Si fos per ells, sempre farien temes que surten, que estan a la ràdio ara mateix, no? I fem així un ara jo i ara tu, i intentem que treballin clàssics, que treballin, que sàpiguen que la música no és només el que s'ha per la ràdio, però de tant en tant els deixem una mica també que ells s'ho passin bé i facin cançons que ja ho has vist, no? Ja des de Beatles fins a temes de Bruno Mars, de actuals, no? Amb l'espectacle acaba el segon trimestre del curs i en comença un altre. La propera i última actuació serà a finals de maig i aquesta vegada tindrà lloc en un espai obert on hi podrà assistir tothom.